Hola, bon dia xics, com esteu? Avui vos he preparat una recepta de macarrons estofats per si vos apeteix provar de fer-la. Vale? Anem a veure el que necessitem. En primer lloc, anem a necessitar unes tisores, un ganivet, una paella, òbviament la vitro i també una taula per tallar. D'ingredients necessitarem unes dents d'all, una ceba, un poc de sal, els macarrons, pimentó, un poc d'oli, un pic de tomàquet afegida i un poc de llom. Anem amb la preparació. Comencem pelant i tallant els alls. Com va tot per ahir? Espero que esteu bé. Porteu servei i feu cas a les xiques, Si no, vos pegaré un mos a l'orella. Ara, anem a tallar els alls. Així, que no siguin molt finets o molt grossos. I aquests alls, a la paella, amb la que hem posat un poc d'oli. Anem a picar la ceba. La pelem. Picar una ceba, de vegades, no és qualsevol cosa i cal estar ben preparat. El millor és que podem trobar unes ulleres de Nadal, així segur que la ceba no es va picar. La ceba la tallem de dalt a baix. La posem de costat i anem aguantant-la amb els dits girem i així tenim la ceba ben picadeta, trossets ben xicotets. I ara que tenim la ceba ben picada, podem encendre el foc. Posem una mica de sal. Els mourem amb una paleta de fusta per no ratllar la paella. I afegirem la ceba. Amb les tisores tallem el llom. Una vegada que tenim la carn picada ben talladeta, la posem a la paella. Pugem un poc el foc. És important rentar-se bé les mans. I el cullerat el posem damunt la tableta i així no embotem. Ara anem a afegir el pic de tomàquet. Baixem un poquet el foc, perquè no ens esquifa massa. I ara anem a afegir els macarrons. Jo utilitzo un got per fer les mesures. Depèn dels que sigueu, en poseu més o menys. I sofregim un poc els macarrons. Pugem un poc el foc. Movem bé perquè sofregisca bé i es mesclen els sabors. I anem a posar la mateixa quantitat d'aigua
manque de macarrons. Pugem el foc perquè arrenqui a bullir tonte. Ja posem el colorant que utilitza cúrcuma, que és més saludable. I un poc de pimentó. Ho mesclem bé tot. I anem a posar el temps. Posarem 6 minuts a foc màxim i després baixarem el foc quan comença a bullir bé. Si ho tapem, arrencarà el bull abans, però la vostra habitació ceràmica és molt ràpida. I mentre va coent-se el dinar, podem aprofitar per escurar i així després no se'ns amuntonen les coses. I les mans, importants, sempre ben netes. Anem a veure com tenim això. Menegem un poquet. I esperem que passen els 2 minuts que falten. I ara que ha passat el temps, anem a destapar, baixarem el foc i posarem uns altres 6 minuts més. 6-7 minuts. Fins que s'evapora tota l'aigua. Menegem un poquet més. Ja que no se'ns aplega al fondo. Baixem el foc i ara és esperar que s'acabi de caure i evapora tota l'aigua. Això ja quasi ho tenim. 3 minuts li falten. Com veieu, ja ha perdut tot el caldo i ja sols falta deixar-ho reposar una mica i després a dinar. Espero que us agradi. Ara a escudellar i a dinar. Bon profit! I per escudar, amb un raspall, llevem tot el gros de la cassola. Així no enretem el fregall. Ja posem el sabó i escurem. I no us oblideu de netejar bé la pizza. Xics, espero que us hagi agradat aquesta recepta i que us animeu a provar-la.